òbviament, hi ha un moment que trobes com la paraula, no?, que ets una persona no binària, però des de sempre, com el teu cos et diu que ets com... O sigui, que no estàs còmode com dintre de la categoria home o dintre de la categoria dona. O sigui, jo sempre m'havia sentit com una mica allunyada de tot això ja des de petita. T'adones molt de que no encaixes en aquestes coses. I sobretot també com amb les festes, no? Les primeres festes que fas amb les teves suposades amigues, no? És com, buah, de cop un ambient com super gendered i super hetero, que els homes s'han de relacionar d'una manera, les dones... I és com... Què està passant aquí, saps? Què faig jo aquí? També és com la festa, un altre com lloc on t'adones molt d'aquestes coses. Òbviament, no li desitjo a ningú que passi per això, però òbviament com al final de no haver estat d'aquestes coses, òbviament no haguessin sortit certes inquietuds meves, no? I suposo que fins i tot no hagués arribat com a estar tan a prop de la música, no? Per exemple, perquè també era com una manera d'escapar-me a totes aquestes coses. Jo sempre he utilitzat la música per conèixer-me a mi i com per expressar-me, i òbviament va arribar un moment que va ser com haig de parlar de la meva experiència corporal amb la música, saps? I arriba un moment que ho havia de fer, no? Siempre están buscando una razón. Tota la gent que es sent com outsider en els pobles acaba anant a les grans ciutats, no? I jo crec que et sents més segura perquè hi ha més quòrum com de gent que tens al voltant amb la que et pots sentir segura. I també Barcelona m'ha ajudat molt al meu desenvolupament artístic, no? Vull dir, molts grups de l'escena de Barcelona que m'han influenciat i no sé. Fa falta... com tenir més en compte la gent queer de manera diurna. També fa falta... reconèixer la gent queer pel que fa, òbviament, que això és el que sempre dic, però també pensar que hi ha molta penya dissident que no és artista, saps? Vull dir, jo tinc com una feina fàcil, no? Perquè sempre és com, bueno, la penya dissident, pues, fa art, no? I com, jo què sé, tinc amigues que, jo què sé, cuiden a senyores grans o, jo què sé, estan a museus, saps? I com, tampoc es dona visibilitat, no?, a aquesta gent. Que intentava trobar la meva veu com a persona no binària en la música i en els meus entorns, i tenia unes connotacions com sonores molt concretes per això. El segon disc és un disc més d'emancipació. És bastant diferent del primer disc. Això és com l'únic que puc avançar i que sortirà l'any que ve, a principis de l'any que ve.